Francesc Ferrer i Guàrdia va néixer el 10 de gener de 1859 en Alella, municipi català, on va ser criat en el si d'una família de propietaris rurals, catòlics i monàrquics. Va traslladar-se a Barcelona i va començar a treballar amb un comerciant de farina, el qual el va iniciar en els ideals republicans. Des del 1883 va treballar en la companyia ferroviària com a revisor, on com a activista republicà feia d'enllaç entre els partidaris de Manuel Ruiz Zorrilla de l'interior i de l'exterior. El fracàs de l'intent del general Villacampa favorable a Ruiz Zorrilla va suposar l'exili a París de Ferrer i Guàrdia, on va donar classes de castellà. Va relacionar-se amb intel·lectuals anarquistes com Elisée Reclus i Piotr Kropotkin. Va ingressar en la francmaçoneria i va ser secretari de Ruiz Zorrilla. Al 1901, influït per les teories racionalistes i empiristes, va crear l'Escola Moderna a Barcelona, laica i independent de l'Estat, que es dirigia als fills dels obrers. Al 1906, Ferrer i Guàrdia va ser falsament acusat d'inductor del fallit atemptat contra Alfons XII, el qual havia estat dut a terme per Mateo Morral. El van detenir el 1909 sense cap prova, responsabilitzat dels fets de la Setmana Tràgica, i el 13 d'octubre va ser afusellat en Montjuïc, tot i la campanya solidària organitzada a Europa que va propiciar la caiguda del govern d'Antonio Maura. Considerat un màrtir de l'educació laica, el 1911 va publicar-se el recull d'escrits La Escuela Moderna.